L'església de Sant Bartomeu de la Sénia ha sigut l'escenari d'una nova edició del cicle d'orgue. Aquest esdeveniment musical, impulsat per l'Escola de Música de Joventuts Unides, ha arribat a la seva 17a edició. Com ha explicat el director, Albert Queralt, aquest any el concert inaugural ha sigut protagonitzat per la Coral Cantiga. Des de fa 2 anys vam ampliar els concerts a 5, avui és el primer, i l'oferirà la Coral Cantiga, que forma part dels Lluïsos de Gràcia de Barcelona, en un programa centrat en el Rèquiem de Gabriel Fauré, aprofitant o commemorant que enguany se celebra el centenari de la seva mort. Segons Mercè Carbo, regidora de festes, el certamen és un lloc de trobada pels amants de la música d'arreu del territori. Que sí, sí, que és un punt de trobada de gent vinculada a la música de tota la zona, de totes les Terres de l'Ebre, perquè avui mateix pots trobar gent aquí, ara només pegar una mirada pots trobar gent de tot arreu. A mi em sona més la gent de Tortosa, però bueno, de gent de Tortosa, d'Amposta, la gent d'aquí de Vinaròs també ve bastant aquí. El festival ha continuat amb 4 concerts més durant tot el cap de setmana.